Una pastera procedent del nord d'Àfrica ha estat interceptada a les costes de Cabrera aquesta matinada. Els seus ocupants, 7 homes majors d'edat, han estat traslladats a Palma. És la tercera que enguany intenta arribar a les costes mallorquines i la Guàrdia Civil ha interrogat els seus integrants que ja es troben a les dependències de la Policia Nacional. 7 homes majors d'edat han arribat en pastera fins a la costa de Cabrera. Es troben en bon estat de salut. A l'embarcació hi ha restes d'aliments, 2 motors, aigua i benzina. La pastera d'avui és la tercera que arriba a Mallorca en el que duim d'any. L'embarcació s'ha detectat a Cabrera aquesta matinada i se n'ha donat l'avís a Salvament Marítim i a la Guàrdia Civil. A les 7 del matí l'han remolcada fins a Palma, al Moll Vell. Els ocupants de la pastera, d'origen algerià, han sortit del port de Delhi. Han fet el mateix recorregut de les 2 pasteres que es van interceptar al gener i al juny a les costes de Porto Colom i Ses Salines. El delegat del govern, Ramon Socies, ha destacat el bon funcionament del radar de Cabrera. Les nostres són molt petitetes, se poden confondre fàcilment amb una barqueta de pescadors que surt en escalamars o que surt a la fluixa i tal, i per tant això s'ha d'ajustar molt i gràcies a Déu s'està aconseguint. La Guàrdia Civil els ha pres declaració a les dependències del Moll Vell. Es preveu que avui cap vespre passin a disposició judicial. Dimecres ja podrien ingressar al centre d'internament d'immigrants de Barcelona.